Pues resulta muy preocupante que el Partido Popular no vaya a agarrar el compromiso electoral de combatre y evitar el fracking en la provincia de Castelló, de la mateixa manera que li reclamem al president Moliner que se reunisca en la plataforma antifracking, que ja han demanat 6 vegades una reunió i no li l'han donada. Jo crec que això tira per terra qualsevol presumpció que estem escoltant estos dies d'una diputació oberta, participativa, transparent. Més pront és tot el contrari, una diputació sectària que no es vol reunir en aquells que diuen coses que molesten al sistema i al règim establit.